intimitat profunda que els nostres representants estiguin a la presó per defensar les seves idees polítiques, mentre la gent del Borbó i els assaltants de la Requena estan passant el Nadal a les famílies. En fi, ahir em va trucar la meva dona, estava treballant jo, i em va comentar que havien rebut una carta del Jordi Sánchez. La van rebre ahir. Quan vaig arribar a casa, la vaig veure damunt de la taula i em va fer una gran il·lusió, no? Va ser el primer sentiment que vaig sentir. Vaig obrir la carta i la carta em va crear una profunda indignació, perquè ara us l'ensenyaré. És un quart de quartilla, mitja quartilla. Un quart de foli. Això és el que significa estar a la presó. Nosaltres vam escriure una carta des del secretariat. A la nostra ingenuïtat no vam pensar en posar un sobre i un sellet perquè ens pugui contestar. Ho hem fet amb els mitjans que ha pogut. Això significa estar en una presó espanyola. Quina vergonya! Vergonya. Us llegeixo les seves paraules. Benvolguts companys. Gràcies per la carta i les vostres paraules d'escalf. Ahir vaig rebre la vostra carta. Jo estic bé i fort, en gran part per l'escalf de tanta gent i sobretot per la lliçó de dignitat del país. Cada mobilització és un exemple, però el 21 de desembre és l'evidència que estem determinats. Hem après a gestionar la por i no volem renunciar ni a la llibertat ni a la democràcia. El paper de l'ANC i la seva gent ha estat, és i serà central en tot el que estem vivint. Ens podem sentir ben orgullosos. Jo no sé quan això nostre acabarà, però sí sé que la repressió judicial seguirà. Després vindran judicis i es voldran silenciar comprant la nostra llibertat. No se'n sortiran si seguim forts i encertats, astuts i decidits. Et demano que traslladis a la gent de la regió tot el meu agraïment i suport i tota l'energia per seguir fent també la feina. Si pots traslladar als avis de Reus la meva salutació, t'ho agrairé. He rebut carta seva, però no m'hi van posar adreça per poder-se escriure. Aquesta revolta sense els avis no l'haguessin fet. Quina herència de dignitat tan gran ens estan donant. Llum als ulls i força al braç. Una abraçada i fins aviat. Jordi Sánchez, 7 de gener del 2018, Soto del Real. Força per formar govern i que es permetin defensar la república, estem determinats a fer-ho. Volem mantenir aquestes concentracions per donar escalf als nostres representants que estan empresonats o exiliats, però volem defensar la república, sisplau, que ens ho permetin.